jo veia corbada. Corrent, germans, a l'aire n'arbolem. Ja va la campana sona, el canó ja retrona, a anem republicans, a la victòria, a l'anem, a la victòria, a l'anem. Mireu la que és galana, l'ensenya ciutadana, que llibertat ens promet si l'alcem. El cap de l'escopeta, la paella i la paella, reclama, sí. Si no, diré que no. Pues ara diré que no reclamo. Si reclamo, ja està. Però bé, va ràpid, la funcionària que ho fa molt correcte. I fet totes les lletres en català. Sí? Sí, sí. I penso que l'Anna també, eh? La funcionària contestava en català i parlava català, eh? Molt bé. I perquè amb el nostre idioma ja saps que... Pues no, ve de mantenir-lo, ve de mantenir-lo, sobretot aquí dintre. Ahir precisament que estava en un col·legi de Poderat d'Esquerra, va vindre un advocat que el conec i a més a Tarragona és bastant famós i em deia allò de la llengua, sí. Diu, la culpa la tenim els advocats, diu que no, o sigui, vull dir, estem defensant el que estem defensant, diu, advocats per la república, i després presentem les coses i les presentem en castellà. És que ha d'anar a signar quatre línies sobre el tema de nombrar advocat oficialment i procurador, que encara no estava fet. Hòstia, tanta feina aquí, tu. Sí, sí. Però bueno, ha anat ràpid, perquè sí, aquí no? Hem pujat a 4:45. Però ara la següent, us han de tornar a cridar algun... o ja... No sé, ja es decidirà, bueno, això ja... Bueno, mira, a veure el tema. Molt bé, molt bé. Molt bé. Molt bé. I vos que estàs ens vinguin, vos ara que ens estinguin, que som criats, no senyors de la greix. Ja s'ha arribat el dia que el poble tant volia, fugiu, diràs, que el poble...